els nens. Els joves de la classe obrera, marginats per un sistema que deia que no eren ningú, no eren res. Dècada dels 60, rombos al carrer, rombos al carrer. Rocksteady, reggae, sound artesanes, abans que en el 70 arribaren les segones onades. Buscant a Anglaterra lluita contra el racisme, és que els antifes cançó en forma de protesta, cançó en forma de protesta. L'expansió, ja arribem a la tercera ona. I els arris arriba cortat la banda sonora d'una generació, una identitat internacional en el panorama musical. El nostre estil té el missatge, eren els 80 i qualsevol era el paratge per a una música que havia nascut en aquests missatges. Dale una copa a l'esca de los tres i el sorrir de la goza en València. El rei i el Marley Juancho estan en el club allà, fora la quineta con els coches al personal. Juancho estava allà en el ska, Juancho estaba allá en el ska. Independizzante famiglia inglesa, amarrats de Kingston de classe obrera, a ritme d'escanc entreguen l'escena, rude boy crema la societat burgesa, moviments de colze que ningú espera, busca el teu lloc que la gent espenta, no veuràs ni un grup a primera fila, els acords contats i l'eufòria per l'escà.